moltes gràcies. Moltes gràcies. Primer de tot, m'agradaria donar un record un petó i una abraçada a la Rosario Palomino, que acabo de parlar amb ella fa una estona, i res, un petó. Gràcies per tornar-me a convidar. Es veu que no teniu coneixement i em heu tornat a convidar, ja crec que és la segona o tercera vegada que em convideu aquí. Moltes gràcies. Us prometo que el currículum de la propera vegada serà més curt. Ho sento, és molt llarg, però m'hagués agradat, si volia destacar unes quantes coses importants, com la de les campanyes que hem fet, que vam reunir moltes signatures, 38.000, lo de TV3, i lo de Vull Votar, sobretot les iniciatives que hem pogut fer i les que volem fer, no? A veure, us explico. Com sabeu, una de les coses derivades de Catalans al Món, a banda, doncs, com per exemple, Culers al Món i rotllos gastronomia i coses així, era la web de Vull Votar. Primer vam ser vullvotar.cat, ens la va tancar la Guàrdia Civil. Si entreu a vullvotar.cat podreu veure un fantàstic escut de la Guàrdia Civil allà. Vam agafar vullvotar.com i des d'allà començàvem a denunciar tots els problemes. Val? Com sabeu, el vot exterior té molts problemes i vam lluitar molt perquè traiessin la web del voto rogado. Perdó, la llei del voto rogado. Val? Bàsicament, bueno, va fer baixar la participació d'un 25 a un 4% del vot exterior. La qual cosa, bueno, és verí, absolutament verí. I també era una cosa que semblava que no es podia treure mai i en 8 anys, déu-n'hi-do, però al final vam aconseguir que la traiessin. El problema és que la derogació del vot pregat ha anat ajuntada amb algunes ajudes importants. Vale? Per exemple, el fet d'anar al consolat i baixar i poder presentar el DNI o el passaport i que et donguin tot el que calgui per votar és un gran què. Vale? Descarregar-se les paperetes per internet també és un gran què. S'ha millorat molt, però hi ha una cosa evident, i és que la gent que no viu a prop d'un consolat no li ha significat cap millora. Cap ni una, zero. Perquè depenen absolutament de Correus. I el problema de Correus no s'ha solventat. I l'única manera de solventar Correus és que s'enviïn els certificats per internet i no es pot fer encara. Vale? Tu pots agafar i anar amb la INE, amb un IDCAT, un certificat digital, i et pots descarregar un certificat de residència d'on estàs. Vale? Però no i a més ho posa allà clarament, no serveix per votar. Vale? Per què no? O sigui, per què no pots descarregar-te això i la gent que viu fora d'una ciutat amb consolat podria votar? Aquí a Perth, la gent de Perth no farà 5 hores, no, òbviament no els hi arriben mai les paperetes a temps, o gairebé mai, i no faran 5 hores d'avió per venir aquí a Melbourne, que és el que està més a prop, lògicament. Hi ha moltes d'això. Però aquesta vegada nosaltres portem denunciant tots els problemes que hi ha al vot exterior, i és que des de que es vota al consolat o arribes al vot per correu al consolat fins que es fa el recompte a Barcelona, és una opacitat absoluta. Absoluta. I això, la llei electoral, la derogació d'aquesta llei del vot pregat no ha fet res per això. Els consolats estan obligats a publicar el nombre de vots rebuts allà, els consolats, no ho fan, directament ho diuen. A mi, el cònsol de Melbourne em va dir que ens hi han prohibit des de Madrid, literalment, que publiquin el nombre de vots. Quina democràcia es prohibeix que es publiqui el nombre de vots rebuts? És al·lucinant. Ahir m'ho van confirmar també des de Vancouver. Crec que el consolat no és a Vancouver, sinó que és a Canadà, a Toronto, però també literalment el cònsol els va dir que no publicarien els resultats perquè els hi prohibeixen des de Madrid. Vale? Per què? Us preguntareu. Bueno, després us explicaré per què. Perquè està ben clar per què no ho fan, per què no els publiquen. Però hi ha una oposició absoluta. No sabem quants vots arriben als consolats, no sabem quants vots arriben a les juntes electorals centrals, no ho sabem. No sabem quants vots sumen i arriben les saques en l'escrutini de Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, i tampoc no sabem quants vots descarten. Vale? Perquè, com sabeu, no és fàcil, hi ha els vots, hi ha un certificat, abans hi havia d'haver-hi una fotocòpia del DNI. Quan arriba el vot a Barcelona, ells el que fan, obren el sobre, miren que tingui el certificat, l'escanegen amb un escàner, vale? Miren que aquella persona està correctament registrada per votar i si està correcta, els agafen el sobre amb el vot i el fiquen a la papereta, a la urna, que és on es farà l'escrutini final. Vale. Allà es descarten molts vots. Tots els que hem estat, crec que més d'algun dels que estem aquí, hem estat amb un recompte del vot exterior i sabeu perfectament, com a observadors, perquè els partits sí que els deixen però els observadors no sabem quants vots. Ni els contem, ni els compten ells, ni ens el deixen comptar nosaltres. Ojo,
Ojo, que això és molt sèrio, perquè sí, o sigui, i aquí veieu per què no volen que es publiquin els vots. Si jo, que per cert, el cònsol d'aquí m'obliga a posar el meu nom i el meu passaport en el sobre exterior, que és una borrada antològica democràticament parlant, vale? M'ho fan fer, i si al tio, al cònsol no li agrada, quan agafi el meu vot, perquè sap qui sóc, perquè m'he identificat amb ell i el meu nom està en el sobre, vale? Si aquell vot es llença, perquè no li agrado, no ho sabrà ningú. Jo no dic que ho facin, ojo, però si ho fa no ho sabrà mai ningú, perquè no ningú compta ni els vots que surten, ni els que arriben a les juntes electorals, ni els que es fa el recompte, ni els que es llencen. Val? Uh, Això és una animalada. I és que passa cada vegada. Cada vegada. Vale? La diferència d'aquesta vegada, que és important, és que hi ha una web que es diu Espanya Exterior, no sé si la coneixeu, que és una web que deu tenir família que treballa als consulats, o família que treballa a l'INE, o família que treballa algú, vale? Tenen directe. Aquesta gent ha aconseguit aquesta xifra de vots totals rebuts als consulats per les eleccions catalanes. I tenen aquesta xifra curiosa dels 24.000. Després del recompte es van sortir 20.500 vots. Hi ha 3.500 vots que no han funcionat. 3.500, que és un 18%. Vale? És a dir, hi ha un 18% de gent que no sabem votar. Vale? Primera, no sabem quin criteri fan servir. Algú està entrant. Després, que no els compten, és que és una borrada. Vale? La qüestió és que vaig parlar amb la gent del govern, de la Generalitat, i em van dir que no, Sergi, no et preocupis, que farem una auditoria, paralitzarem el recompte ja s'ha fet, la paralitzarem i demanarem que facin una auditoria per saber quin criteri s'ha fet servir per descartar aquests vots. Jo, com a informàtic, si el 18% de la gent que entra a la meva web no se sap registrar, no és problema d'ells, és problema meu, perquè no sé fer bé les coses. Vale? Si fem un sistema de vot que el 18% de la gent s'equivoca, no és un problema de que la gent s'equivoqui, és un problema de que el sistema no està ben fet. Nosaltres hem proposat moltes vegades sistemes de sobres de diferents colors o sobres numerats o els gràfics. Tots els que heu votat des de fora sabeu que les instruccions per votar és un llençol així que és un pal de llegir. És que és un pal. I molta gent no ho té clar. No hi ha ni un sol gràfic. Val? No hi ha cap raó per no incloure un gràfic que digui el sobre 1 va dintre del sobre 2 i el sobre 2 dintre del sobre 3. Que està numerat. Jo crec que amb això es podria disminuir aquest percentatge al 50%. Vale? O sigui, hi ha millores molt fàcils de fer que no es volen implementar. Què passa? Que ens trobem una vegada i una altra vegada amb el mateix. Quan vaig agafar i vaig dir, em van dir, no, farem una auditoria. I vaig dir, cavalleria, que no cremin les paperetes. No, no et preocupis, Sergi, que no les cremaran. Pam, el dia següent ja les havien cremat. Vale? O sigui, el que fa el departament no serveix per res. És perquè no li fan cas, segurament. Vale? Però no serveix per res. O sigui, totes les coses que hem agafat i hem demanat que la Generalitat fes per votar no han servit per res. O sigui, tenim nosaltres la mateixa informació que té la Generalitat, bàsicament, o més. Vale? I al final, el problema és sempre el mateix, és la Junta Electoral Central, cada vegada. Cada vegada, us recordo que les penúltimes eleccions, a Barcelona es van multiplicar per 10 els vots nuls. Per què? Bueno, perquè algú s'havia passat de frenada, literalment, em van dir. Algú de la Junta Electoral s'havia passat de frenada i va decidir un criteri diferent per Barcelona que per Tarragona i de Girona. Hello, vale? I vaig cabrejar com una mona i vaig tancar la web. Cada vegada que hi ha eleccions la torno a obrir i cada vegada em torno a cabrejar com una mona i la torno a tancar. I aquesta vegada ha sigut nefast. O sigui, abans de fer una auditoria van cremar les paperetes. Les van cremar, literalment. O sigui, al més pur estil del Mèxic de fa 20 anys. Vale? I el problema és que no podem reclamar. Perquè jo encara que vagi al cavallerí i li digui, escolta'm, què ha passat? Mira, la Junta Electoral decideix això. Vale, us recordo que la Junta Electoral Central és l'encarregada, entre altres lindezes, de fotre fora el president Torra. Poca broma. Han fotut fora un president triat democràticament. Això és un cop d'estat. I ho han fet i ningú els tira res encara. No hi ha manera d'apel·lar a ells, no hi ha manera de fer res contra ells. I no són ni un tribunal. Us recordo que la Junta Electoral Central és un organisme amb advocats i jutges, però no és un tribunal, no té drets legals. I han fotut fora un president i van intentar que el Puigdemont i el Comín no es poguessin obtenir el seu passaport europeu perquè no els donava la gana, perquè havien de venir a firmar els papeles aquí, havien de firmar la Constitució en Espanya. I amb el Comín ho estan tornant a fer, tot i que ja tenen jurisprudència
anterior que no fa falta, i ho estan tornant a fer. Fan el que els surt a les pilotes. Òbviament, tot el que esteu al dia de les notícies que passen a Espanya judicials, sabeu que és un despipote. O sigui, és simplement terrorisme amb toga. Vale? Fan el que els surt als pebrots, quan els surt als pebrots i contra el que els surt als pebrots. És així. Vale? Molt bé, què fem? Jovent de Catalunya Exterior. Ens seguim queixant, seguim lluitant i xocant contra la paret una vegada i una vegada i una altra, o doncs, anem a mirar, vale? Què podem fer? I la cosa que ens va acudir va ser fer una junta electoral catalana. Vale? Anem a buscar-la. I la pregunta és, per què no tenim junta electoral catalana? Amigo, perquè no tenim llei electoral catalana. I aquí, perdoneu aquesta llarguíssima introducció, però era necessària. No tenim llei electoral catalana, som l'única comunitat autònoma de l'estat espanyol que no té junta electoral catalana, no té llei electoral catalana. I per què? Ens preguntarem. La resposta és bastant senzilla. Hi ha moltes coses que podem culpar als espanyols i a la seva repressió i al seu estat feixista, però aquesta no. Que no tinguem llei electoral catalana depèn exclusivament dels partits catalans, que no s'han posat d'acord en 44 anys per tenir-la. I per què no la tenen? Doncs pel tema, bàsicament, de la distribució d'escons. Com sabeu, el repartiment d'escons a Catalunya, que hi ha 135 parlamentaris, no és proporcional, no és directament proporcional. Costa molt més un vot a Barcelona que un vot a Lleida, per exemple. I això es fa per donar-li més pes a llocs amb poca població, perquè si no, Lleida no tindria cap rellevància, per exemple, o Tarragona, o la tindria molt poca. I aleshores se'ls dona més preponderància i més escons dels que per població els hi correspondria, i aleshores és molt més fàcil treure un vot a Tarragona o a Lleida que no pas a Barcelona. Però com que la població que vota als partits, com ara el PSC o Comuns, està ficada a Barcelona i té aquest pes, a ells els interessa que tingui més pes demogràfic, o sigui, que sigui més proporcional. O sigui, els PSC cada vegada que hi ha hagut un intent de fer la llei electoral, sempre han superat amb això. Tenir llei electoral catalana és una cosa que s'ha intentat repetides vegades, moltes vegades, des de fa 40 anys. Entre elles, em consta que vaig parlar amb el Noniuet, que és un senador d'Esquerra, i em diu que ells ja tenien a punt una llei electoral catalana, ja parlada, ja amb tots els documents, i al final no es van posar d'acord pel tema de la distribució d'escons. I això ha passat moltes vegades, diverses vegades. En 44 anys ja us podeu imaginar. Molt bé, aleshores, què és el que proposem nosaltres? Val? Bàsicament és senzill. És demanar que el tema que ha bloquejat la llei electoral en 40 anys, que el deixin de banda. És fer una carpeta que diu el tema del repartiment d'escons de Catalunya, deixem-lo de banda. I tirem per tota la resta. Per què? Doncs perquè portem 44 anys i no ens hem posat d'acord. No ens posem d'acord i no crec que ara es posin d'acord. El projecte, la clau de volta del projecte que tenim entre mans és deixeu de banda el tema del repartiment d'escons i anem per tota la resta. I tota la resta què vol dir? Tota la resta és tenir una llei electoral catalana, que pugui decidir que no haguem d'anar, tenir una junta electoral catalana, que no haguem d'anar a Madrid a demanar qualsevol cosa, perquè ara tenim un conflicte electoral i hem d'anar a Madrid a demanar-li. La junta electoral prohibeix Comín o Puigdemont que es presentin a les eleccions. L'historial de la junta electoral central és tremebundo. Tremebundo. Hi havia un tio de Ciutadans que estava allà treballant a la junta electoral i pel matí i per la tarda posava recursos a la junta electoral central, que ell resolvia l'endemà. Hi ha casos acabassos d'aquests. La qüestió és com ho podem fer? Molt bé, doncs la idea és proposar que es deixi de banda el tema del repartiment d'escons i tirem endavant la resta. La resta és la Junta Electoral Catalana, és una possible circumscripció electoral catalana a l'exterior, és a dir, afegir 3 o 4 diputats més al Parlament i aquests 3 o 4 diputats més siguin triats directament pels catalans a l'exterior. Que nosaltres no votem des de fora, no votem els partits directament de Catalunya, sinó que votem a gent que ens representa, que estigui present i que sàpiga quina és la realitat de viure fora. Vaig assistir a un Zoom no fa gaire, abans de les eleccions, i algú d'un partit que va tenir la decència de parlar amb els catalans de l'exterior i quan li vaig preguntar sobre els problemes
del 3CAT, vale, de l'aplicació 3CAT, em va dir que a ell no li constava que hi haguessin problemes amb el 3CAT. Hòstia puta, tots els que vivien fora sabem que el 3CAT té molts problemes, ja no només tècnics, sinó de drets. Val? I el problema no és aquest, el problema és que cada vegada que els catalans de fora hem de presentar un problema, l'hem de repetir cada vegada, perquè cada vegada canvia, perquè canvien els consellers, perquè, saps? Perquè canvia la gent amb la que parlem, els nostres interlocutors, saps? Semblem els apestats de Catalunya i no ho som molta gent, som mig milió de persones. Poca broma, eh? Seria la segona ciutat de Catalunya. Val? Uh, una altra cosa que es podria fer amb una llei electoral catalana és parlar del vot electrònic. Nosaltres som molt fans del vot electrònic. Si pots canviar i enviar inseguretat, la que vulguis, però això es treballa. Oi que podem enviar diners per internet? Si podem enviar diners per internet i ja no ens preocupa, també podríem votar per internet. Vale? Us recordo que avui mateix, aquest matí mateix, el Parlament de Catalunya ha aprovat una llei per al vot remot dels parlamentaris, perquè puguin votar Puigdemont i Comín, per exemple, des de fora. Això és el primer pas per un vot electrònic. Ja està. De fet, fa 4 o 5 anys, la consellera Borràs ens va convocar a tot un seguit de gent per dir que el vot electrònic ja estava a punt. No sé quines eleccions eren, eh? Ens va convocar per dir que el vot electrònic ja estava a punt. Era només qüestió de voluntat política. I allà es va quedar el tema. Crec recordar que fa 3 o 4 anys la Generalitat va obrir un pressupost de no sé quants diners pel vot electrònic i allà s'ha quedat. O sigui, és un tema que es queda allà i és un tema que val la pena. I qui diu vot electrònic diu vot delegat. Tenim aquí a la Mireia, que és una gran fan del vot delegat. Bàsicament, el vot delegat és autoritzar una persona de primera i segon ordre, el teu pare, el teu germà, perquè voti per tu. T'estalvies una quantitat de diners i de tot. I és molt més pràctic i funciona a molts llocs. A França crec que ja està funcionant, no sé si a Suïssa ja està funcionant. Són millores que es poden fer. Ara mateix, si la Borràs hagués aprovat el tema del vot electrònic, que ja estava a punt, no l'haguessin pogut fer servir. Per què? Perquè no tenim una junta electoral que ho autoritzi. Haguéssim hagut d'anar a la Junta Electoral Central a demanar-ho i la Junta Electoral Central hagués dit arriba a Espanya a tomar por culo. Disculpem, soc molt mal parlat, ja ho sabeu. ¿Vale? Però hagués dit que no. Per què? Pues porque no es lo mismo para todos los españoles. I no s'hagués tirat endavant. ¿Vale? Aleshores, necessitem una Junta Electoral catalana per 1.000 coses com aquestes. No? Per exemple, es podria pensar en votar per vegueries i no per províncies. Això ho ha d'aprovar una Junta Electoral. Ja està. La Junta Electoral ha de decidir moltíssimes coses. La feinada que els ve al sobre, però amb criteri i no els de sempre. Molt bé. Ja tenim el projecte i ja tenim una idea. Com la portem endavant? Clar, això no és fàcil. Havia pensat fer servir el Consell de la Catalunya Exterior, com sabeu, crec que hi ha algú d'aquí que en forma part, el Montserrat, crec, recordant, i qui més? Bueno, whatever. Hi ha més gent que està aquí, que forma part. La qüestió és l'Elisenda, crec. No sé si forma part del Consell. Bé, és igual. La qüestió és que és el mecanisme que la Generalitat ens ha donat als catalans a l'exterior per fer-los arribar propostes de llei. Jo he format part d'això fa anys quan estava a Mèxic i la veritat és que ara no ho sé, però quan jo hi era una reunió anual a Barcelona que et pagaven l'avió i et pagaven el dinar i es parlava d'això a l'hora de la becaina vale? I us podeu imaginar que no era fàcil. I poca cosa més, jo no em vaig treure res més. I a més, és que els propis catalans tampoc no els interessava. Però bueno, és el mecanisme que tenim. Ara hi ha un sistema nou, que crec que es triarà de manera diferent, i crec que està fent plataformes de treball per parlar de coses, no m'ho feu dir de memòria, un que és del retorn, l'altre és sanitat, crec recordar, i el que sigui. Però no estem al corrent. Jo sempre els dic que això hauria d'obrir un Twitter i publicar-ho, tot el que fan, perquè estiguessin tots els catalans al corrent de què hi és, perquè si no ho sabem, no existeix. Vale? I crec que és un error de comunicació important. Però bé, això és un altre tema. I aleshores, a tot això, algú em va comentar el tema d'una ILP. I aquesta és la clau de volta del concepte. Una ILP jo pensava que feien falta mig milió de persones, mig milió de signatures. Val? I resulta que no. Vaig parlar de tot això, he parlat amb l'Esquerra, amb el senador Niuet, he parlat amb el PSC, he parlat amb els Comuns, he parlat amb Junts, he parlat amb... Ja tinc pendent parlar amb el PP. Vale? He parlat amb l'ANC, he parlat amb Òmnium
i he parlat amb politòlegs i professors universitaris i amb el director general exdirector general de processos electorals, l'Ismael Peña, que és la persona que més sap de processos electorals de Catalunya sobre el tema. I tothom diu que està molt bé. Que la idea està molt bé, però el problema serà el de sempre, el repartiment d'escons. Els socialistes diuen que a ells els sembla molt bé fer una llei electoral catalana, però el que no els sembla bé és descartar el tema del repartiment d'escons, que per ells és bàsic. Bueno, és la seva opció, és la seva això. Però clar, al final, la meva proposta és aquesta, senyors del PSC i dels comuns, que també pensen el mateix, sense tanta rellevància, sense tanta d'això, però la qüestió és, senyors del PSC, si no fem res, tindrem 135 escons a Catalunya. I el repartiment serà aquest, 85 per Barcelona, crec que és la xifra. Vale? Si no fem res, tindrem això. Si ho fem, ho tindrem igual i, a més, tindrem junta electoral. Per mi, el raonament és molt fàcil. Fem el que fem, seguirem tenint el que tenim ara i, a més, si fem d'aquesta manera, tindrem una junta electoral que ens ajudarà a resoldre moltes coses. Vale? La meva idea no és resoldre aquest enigma sobre el repartiment d'escons. Ahir parlava amb el Roger Caballero de Vancouver i em deia, clar, és que a Catalunya el que tenim és... Com és possible que no ho tinguem a altres llocs? No? I em deia, no, és que clar, Catalunya el que té és 4 províncies, val? I una té moltíssim més pes que les altres conjuntes. Aleshores, és aquesta distribució tan diferent, no hi ha cap altra comunitat autònoma que tingui aquesta atomització d'escons i això és el que provoca aquest tira i afluix. Vale? La qüestió és, una ILP és una iniciativa legislativa popular amb la qual és un mètode democràtic, vale? Democràcia indirecta, que se'n diu, amb la qual presentem una proposta, necessites 50.000 signatures a Catalunya i després entra a la tramitació parlamentària. Aquí em perdeu, jo encara no he arribat fins aquí, ¿vale? Però jo crec que es pot aconseguir 50.000 signatures. ¿Vale? Vam estar mirant, gràcies al Toni, que va estar informant, sembla que els catalans de l'exterior sí que podem fer-la, presentar-la. Em sembla que també es pot votar signar electrònicament, la qual cosa seria un gran què, però lògicament, clar, és un merder fer-la. ¿Vale? Però jo he pensat que seria interessant que intentéssim fer-la i que intentéssim arrencar-la des dels catalans a l'exterior, per diverses raons. Primera, per aquesta representació que podríem tenir al Parlament directe dels catalans a l'exterior. Per engrescar els catalans de fora, que estem molt desmotivats i molt desencisats. Jo crec que és una cosa que ens ajudaria a donar-nos compte de la potència i de la força que tenim. Perquè ara estem molt desperdigats i molt desencantats. I la veritat és que som molta gent i estem molt organitzats. I fa molts anys. I cada vegada que ens mobilitzem per fer una cosa, hi ha molta gent que respon. Que després arribi a bon terme o no arribi a bon terme, ja és una altra cosa, però hi som. ¿Vale? I no dependrem dels partits després, però per recollir signatures no. ¿Val? Si aconseguim recollir 50.000 signatures, ¿vale? Hòstia, podríem anar allà i dir, escoltem, xavals, hi ha una mancança democràtica molt important, ¿vale? Que és que no tenim llei electoral catalana des de fa 40 anys. Molt bé, tot això parlant-ho amb el Toni de la FIEC, gràcies pel seu suport, em deia que no es pot fer només des de la Catalunya exterior. Bueno, segurament, jo crec que podríem fer un requisit xulo. Per això et deia dels 38.000 vots que vam fer per lo de la TV3, contra el tancament de TV3, perquè vam reunir 38.000 vots, registres, ¿vale? Igual podríem fer-ho entre tots, ¿vale? Però és absolutament cert que tampoc no ho hem de fer tot des de Catalunya exterior. Podem començar-ho, però arribarà un moment en el qual hem de demanar a la gent de la Catalunya interior que es mulli també. I que siguin, i òbviament, 150.000 signatures es poden fer fàcils. Es poden fer fàcils. A Catalunya exterior sols, complicat. Però implicant la Catalunya interior jo crec que es pot fer fàcil. ¿Vale? Com ho fem, doncs? Bueno, hi ha propostes de vincular-ho a través d'una organització catalana que estigui acostumada a muntar saraus i que tingui aquesta musculatura de gent i de recursos. Qui hi ha? O hi ha l'ANC o hi ha Òmnium. Òmnium és una opció perfectament lògica per dir, escolteu, des de Catalunya hem reunit 38.000 signatures o 30.000, m'és igual, o 25.000. Ajudeu-nos a aconseguir la resta. I que ells agafin i ho vinculin i ho traslladin. Jo no tinc cap interès en sortir a la premsa ni amb el nom. Vale? Jo el que tinc interès és que això es faci, perquè estic fins al cul
de barallar-me, xocar contra la Junta Electoral, contra la que no puc apel·lar, contra la que no puc fer absolutament res perquè m'ignoren com si fos un insecte. Vale? I qui diu a mi, diu a tots els interessos dels catalans a l'exterior. Vale? És típica d'Espanya. Molt bé, bàsicament, el resum és necessitem una llei electoral pròpia. Tots els partits amb els que he parlat, no parlaré ni amb el Vox ni amb Aliança Catalana. Si algú té interès ho podem discutir, però jo no penso parlar amb ells. Tots els partits estan d'acord en tenir una llei electoral catalana. La qüestió és com, si aconseguim apartar i que apartin el tema del repartiment d'escons, ho podríem fer, perquè és el que fa 40 anys que estan amb això i no se l'han tret, i fer-ho a través d'una ILP i reunir signatures. I després, bueno, ja ho veurem, hi ha un pitote després que hi ha gent que en sap molt més que jo, que és el tema de la tramitació parlamentària, de demanar-ho, de la llei, de bla, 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 i això tampoc no garanteix res. I, òbviament, també hi ha el problema de que no sabem si hi haurà govern o no hi haurà govern. Vale? Igual hi ha eleccions d'aquí 3 mesos i tot això es paralitza. Però, collons, començar-ho a moure. El problema és que per fer la ILP tens 120 dies. Vale? Aleshores, s'ha d'anar amb cura, com es fa, quan es fa, quins són els pros, quins són les contres, com es fa, si hem de recollir diners, si faran falta, si no faran falta, si es pot signar digitalment o li un llum. Vale? Aquesta és la qüestió. I una raó més per fer-ho, que és tenir fomentar l'IDCAT i els certificats digitals, que els catalans a l'exterior ho haurien de tenir tots, un IDCAT. Vale? Al final és deixar el tema del repartiment d'escons i fer-ho a través d'una ILP. Fins on arribarem? No sé. No sé. Els problemes ja els sabem, i ja sabem on han sopegat gent molt més llesta que jo. Vale? I amb molts més recursos i amb molt més coneixements. Però no veig per què no fer-ho. És que al final és que ens estan prenent el pèl dia sí i dia també. I, repeteixo, la Catalunya exterior és una comunitat amb molta, molta força, amb molts coneixements i amb molta embranzida. Que ara estem lows, estem baixos de bateries, però jo crec que és un projecte que ens podria implicar i podria reforçar la pròpia diàspora. Vale? Soc un sumador. Vaig estar parlant amb un Pau, que és un professor universitari, que va escriure un article dient que això seria impossible, i li vaig dir, ja ho sé, tio, però és que si no ho fem, no ho farà ningú. I em va dir, bueno, la gent com tu és la gent que canvia el món. I la gent com jo és la gent que fa que no canviï mai. Vale? Bueno, provem-ho. Jo no hi veig cap inconvenient més que el desgast, però és que el desgast ja el tenim. Vale? Gràcies per convidar-me i deixar-me explicar-vos això i que em digueu què penseu. Bàsicament el que vull és feedback. Per ara, el 100% del feedback que he tingut és positiu. 100%. És cert que no he parlat ni amb Vox ni amb Aliança Catalana. Però tothom està d'acord que ens fa falta una llei electoral catalana. Des de Junts, des d'Esquerra, des del PSC, des dels Comuns, des de l'ANC, el Llach va dir literalment que fer una llei electoral catalana era el seu somni humit, que feia molts anys que hi va al darrere. Vale? Hi ha molta gent que creu que és imprescindible. Vale? Aleshores, volia explicar-vos-ho. Gràcies, Cristian, per donar-me l'oportunitat de fotre-us el rotllo una altra vegada. L'última vegada va ser durant la pandèmia, ara estava recordant. Vale? I m'agradaria saber què penseu i bé que em diguéssiu pros i contres, com ho veieu. Si ho veieu factible, si és una borrada, si us agradaria participar, si penseu que se me'n va la pilota i que hauria de dormir més hores. Ja m'ho direu. Va, Cristian, endavant. Vinga, doncs, passem al torn de preguntes, al xat obert, Mercè? I endavant, si van sorgint les primeres preguntes. Vejam. Jo encara no sé com... El típic moment que el Sergi feia la primera pregunta, sempre, per trencar el foc. Sí. El Sergi i el Patrick, ens falta el Patrick. Si em faig jo la primera pregunta seria lleig. Ja tenim la Roser i l'Oriol. Vinga. Endavant, Roser. Hola, moltes gràcies per la presentació, m'ha interessat molt i jo personalment la meva reacció individual és donar-hi suport total. Les coses de vegades semblen impossibles fins que es fan i aquesta n'és una. Per tant, per mi, endavant. Et volia preguntar una altra cosa relacionada amb el tema.
uns quants de nosaltres, de les assemblees exteriors de l'ANC, hem estat treballant en fer una carta al síndic de Greuges i enviar-la també al Defensor del Pueblo. No comptem amb una bona recepció, sabem que ens tombaran, no comptem amb arribar a res. Demanant Però què? jo el que et vull preguntar és si creus que tot i així val la pena d'enviar-la i de recollir signatures, senzillament per afegir més pressió i afegir veus. Roser, el que no m'has dit és exactament per què. Per què? Bé, és una protesta, és senzillament una queixa per la gestió del vot exterior i exigint el recompte, cosa que ja sabem que no és possible i que no passarà. És una protesta, és una queixa. Molt bé, a veure, jo sóc del partidari de que un s'ha de queixar sempre, sempre. Sempre. Els que no ens queixem no ho porten enlloc. Ja sé que som uns tocapilotes, perdoneu-me de nou perquè parlo malament, però som uns tocanassos, però jo crec que s'ha de queixar sempre. Perquè és la gent que canvia les coses, la gent que es queixa, no la gent que agafa i diu mira, mala sort. O no, ja guanyen els socialistes. No, anem a treballar-ho i anem a queixar-nos, val? Dissortadament, ja s'han cremat les paperetes, o sigui que no hi ha absolutament res a fer. No es pot fer absolutament res. No hi ha manera, vale? Per això les cremen. Bàsicament aquesta és la raó, perquè no pugui haver cap d'això, cap queixa ni cap auditoria. Sobre el paper del síndic de Greuges i el defensor del poble, com que és el que estic dient jo de la ILP per a la llei electoral catalana, el defensor del poble no hi pinta res perquè és una llei catalana, i el síndic de Greuges ja vam presentar les 38.000 firmes pel tema contra el tancament de TV3 per satèl·lit, i que hi havia el Jordi dels presos polítics, i va dir que vale. De fet, vam anar amb el Toni i el Xavi allà a presentar-ho i ens van dir, vale, gràcies, ja està, no vam fer res. També vam presentar una denúncia pel tema del vot exterior i els problemes que hi havia. Vam anar a un jutjat i el jutjat al cap d'un mes va dir vale, xato. Bueno, jo el que intento fer és escalar sempre. O sigui, si em xoco contra algú i que no tira endavant, anem a algú més amunt. Sempre hi ha algú més amunt. Anem a escalar-ho. I anem a fer-ho de manera intel·ligent. Doncs ja sabem amb qui ens crearà problemes, doncs anem a intentar avançar i sortejar aquest problema abans que ens el plantegin. Que és, per exemple, la gent del PSC, que no és de Barcelona, està més favorable a un repartiment d'escons o mantenir-lo que no pas a canviar-lo. O sigui, el PSC de Barcelona vol una cosa, però el PSC de Barcelona no és el mateix que el PSC de Girona, Tarragona o Lleida. Vale? I, bueno, és una manera intel·ligent de tractar el tema, ja veurem, de pressionar per aquí. Jo crec que s'ha de fer sempre. Després serveix o no. Gràcies, Sergi. Endavant, Toni. Jo? Bueno, bona nit a tothom i bona nit, Sergi. És que ho has explicat de manera molt, diria, espectacular, però la cosa és bastant més complicada, sense cap dubte. A banda d'algunes coses que no són del tot exactes. Les paperetes no s'han cremat. Les paperetes simplement els Mossos les van dipositar en un armari i en aquest armari el van tancar en clau i no s'hi pot accedir. Però al fons és igual, si les han cremat o les tenen en un armari, això tant se val. Però bueno, anem al tema. A veure, en principi des de la FIEC, saps que, perquè hi vas estar present en part, a la darrera Assemblea General Ordinària de la FIEC, alguns de vosaltres hi éreu, el tema es va discutir i en principi la idea de la ILP no semblava malament. És a dir, era una idea que era interessant, simplement calia una mica mirar amb detall tota una sèrie de coses que s'han de fer, no? Perquè tu deies, és que vam recollir 38.000 signatures per això, vam recollir 10.000 signatures per allò. Però és que una cosa és recollir adhesions i una altra cosa és recollir signatures en una ILP. Recollir signatures en una ILP significa que la persona ha de donar-te el seu carnet d'identitat, has de posar totes les seves dades personals i has de, en definitiva, de fer una signatura, per dir-ho així, entre cometes, seriosa, no? Mentre que en una adhesió que tu fas
a un manifest o a una cosa presentada per qui sigui, diguem-ne que els criteris són molt més laxes, no? En conseqüència, la primera cosa és que recollir signatures en una ILP és una cosa complexa, primera. Segona, que una mica t'ho vaig indicar en el missatge que et vaig enviar, s'han d'escollir el que en diuen fedataris. Fedataris són les persones que donaran fe de que aquestes signatures són autèntiques. Els fedataris, esclar, hauran d'estar tots a Catalunya, perquè si tenim un fedatari a Melbourne, un altre a Estocolm, un altre a Tòquio, això no acabarà de funcionar. Els fedataris hauran de fer-ho des de... Sí. Bueno, i després aquests fedataris han d'estar reconeguts per la Junta Electoral, etc etc. És a dir, hi ha unes complicacions administratives d'alta volada. Això és una cosa. Dit això, val la pena intentar, encara que sigui només publicitàriament, dir als catalans a l'exterior iniciem el camí per recollir signatures per tenir una llei electoral pròpia que ens permeti tenir circumscripcions electorals pròpies, que ens permeti tenir això i allò i allò. Home, jo diria que sí, que val la pena. Encara que al final no arribem al final del camí, però simplement el fet de llançar la idea, de promoure-la i de fer soroll, jo crec que ja és una cosa que, sens dubte, serà favorable. Des d'aquest punt de vista, jo diria que sí, que segurament la idea de la ILP és bona. Segona cosa, esclar, tampoc ens pensem que la llei electoral catalana és una llei que dona absoluta sobirania a Catalunya. No, és una llei subsidiària de la LOREC, de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General, que li permet a la Generalitat fer una sèrie de coses. Per exemple, els terminis de recepció del vot poden ampliar-se, les facilitats electròniques de vot, el que tu deies del certificat, això podria fer-se, etc etc. És a dir, que hi ha tota una sèrie de coses des del punt de vista administratiu que sí que es podrien fer. La resolució de conflictes, en la majoria de casos, es podran fer des d'una junta electoral catalana, efectivament. Però no pensem que tenir una llei electoral pròpia soluciona tots els problemes perquè, per desgràcia, en gran part continuem depenent de la llei estatal. Tot i així, segona reflexió, val la pena tenir una llei electoral pròpia? Resposta, sí. Òbviament sí. En conseqüència, val la pena esforçar-s'hi. O sigui, aquestes dues raons ja són suficients per poder, potser, iniciar el camí. Després, és clar, s'ha de tenir en compte que quan tu presentes una ILP et forcen, perquè així ho diu la llei, a presentar un text articulat complet. No és que presentis una fulla dient 4 desitjos. No. Has de presentar la llei que vols. Artículo primero, artículo segundo, artículo tercero, disposición adicional primera, disposición transitoria quarta. O sigui, has de fer la llei, l'has d'elaborar de cap a peus. En conseqüència, això és una feinada de caldeu per la que necessites, evidentment, un suport jurídic complet per part d'algú que sigui realment especialista en elaborar lleis, no? Nosaltres ho podem més o menys intentar, però segurament cometríem errors des del punt de vista formal que després ens poden costar car. A part de què has de fer la llei amb text articulat complet, has de presentar el que en diuen una memòria justificativa. Bueno, explicant per què ho vols fer i el que costarà, que també has de calcular el que costarà. Això és bastant obvi, també, quan tu presentes un projecte de llei que el poder polític et pregunti, però què, això qui ho paga i com es paga, no? És bastant normal. Bueno, això pots més o menys fer els càlculs. I després, és clar, la part que tu dius, saltem-nos dins de la llei la distribució dels escons. Bueno, és clar, això fa que no sigui molt interessant pels partits polítics. Això és evident. Però, bueno, la qüestió és trobar una fórmula, no potser de dir no diem res, sinó almenys dir unes coses bàsiques, no? Jo crec que, per exemple, és molt més just que a Catalunya els diputats s'escullin tenint les 42 comarques com a circumscripcions electorals. Per mi és lo lògic. No les 4 províncies, que des d'un punt de vista cultural, polític, etc., no volen dir res, són un invent del senyor Javier de Burgos a l'any 1850 no sé què, però en canvi les 42 comarques sí que volen dir alguna cosa. I en conseqüència jo crec que la comarca ha de ser el que diríem
la circumscripció electoral. Clar, si tu fas el càlcul, la comarca més petita de Catalunya, que és l'Alta Ribagorça, té 3.598 habitants. I la més gran, que és Barcelona, en té 2.200.000. Si tu dius un per l'Alta Ribagorça i l'equivalent per Barcelona, et surten 633 diputats per Barcelona. Clar, no pot ser. És a dir, és impossible. Si tu li dones un diputat a l'Alta Ribagorça, no en pots donar 633 a Barcelona perquè no pots aplicar la mateixa proporcionalitat. Aquí és on ve el problema amb els partits, clar, perquè aleshores a Barcelona tu no li donaràs 633, però li donaràs 100, 150, no ho sé, això ja es veurà, no? Perquè el 135 és un nombre absolutament aleatori, es va decidir així perquè els hi va donar la gana. Res impedeix que el Parlament de Catalunya tingui 150, 160, 170 o els que faci falta. La Constitució espanyola sí que fixa un nombre màxim. La Constitució espanyola diu que el Parlament, el Congreso de los Diputados pot tenir un màxim de 400 diputats. Això està especificat a la Constitució espanyola, però l'Estatut de Catalunya no. És a dir, que si volguéssim tenir 600 diputats els podríem tenir. Però, evidentment no demanarem això. Però dic, per no allargar-me, sí que com a mínim val la pena dir que nosaltres considerem que la comarca ha de ser la base de la circumscripció electoral i que després el repartiment s'ha de fer amb una fórmula degressiva, suposo que en català també es deu dir degressiva, que faci que, en definitiva, totes les comarques tinguin representació i al final, esclar, quan arribes a Barcelona no n'hi dona 600, sinó, no ho sé, 110, i això ja es veurà, no? Això haurem de fer els càlculs matemàtics correctes. Però vull dir que no em sembla una bona idea, si volem atreure una mica els partits, treure aquest tema. Perquè un cop suposem, fem el text, el primer, abans de recollir les signatures, ja saps que això ha d'anar a la mesa del Parlament. La mesa del Parlament ho vota. La mesa del Parlament són 7 persones, si no recordo malament. La mesa del Parlament ho vota i diu això es pot tirar endavant o no es pot tirar endavant. Si diu es pot tirar endavant, és el que tu deies. Després són 120 dies, només 120 dies, encara que són prorrogables, per recollir les 50.000 signatures. 120 dies vol dir 4 mesos, és justet, però potser es pot fer. Si la mesa del Parlament et diu que no, pots fer un recurs al Tribunal Constitucional. No sé si tenim gaires ganes, ningú dels que estem aquí, d'anar a fer un recurs al Tribunal Constitucional. O sigui, que si ens diuen que no, doncs ens han dit que no. Però almenys se'n parlarà a la premsa, sortirà, el senyor Marzàbal i el senyor Montserrat i el senyor no sé què han estat a Barcelona, han fet una roda de premsa, han dit això, han dit allò i pum. Almenys se'n parla. Vull dir que d'una manera o d'una altra potser té una utilitat. És a dir, per resumir, que jo no crec que ens en sortim, ni d'arribar a la fase de les signatures, però que crec que tot el merder que puguem fer, parlant malament com tu dius que t'agrada parlar, que puguem fer abans d'arribar a la fase de que la mesa del Parlament ens ho aprovi o ens ho rebutgi, segurament val la pena. Segurament val la pena fer soroll, val la pena que surti als mitjans, si és que els mitjans es fan cas, espero que sí, i que en definitiva doncs es pot fer alguna cosa pràctica. Però, insisteixo, que amb aquestes coses has d'anar molt ben preparat, perquè els mitjans de comunicació et començaran a preguntar els detalls més mínims. Vull dir que no es tracta d'allò de contestar no, és que és un principi democràtic, som la tercera ciutat de Catalunya. Amb aquest tipus de respostes no pots anar. Has d'anar realment a demostrar que això que vols fer serveix per a alguna cosa. I, home, jo crec que tenim dos arguments potents. Un és el cas de França. França escull 11 diputats, ara a les recents eleccions, i van tenir una participació electoral del 37%. Parlo dels francesos de l'exterior. Itàlia escull 6 senadors i 12 diputats i van tenir una participació del 29,29. Per això en sortia el 29. És a dir, que quan tens circumscripcions electorals, la participació es potencia. El Regne Unit, que va haver-hi eleccions també fa 4 dies, tenen un sistema a l'estil espanyol, o sigui, quasi voto rogado. La participació va ser del 5,5. O sigui que els del Regne Unit no ens poden donar lliçons de res. Però simplement perquè no escullen diputats. És a dir, quan tu no esculls diputats, la participació exterior cau.
I pots posar aquest exemple del Regne Unit de fa 4 dies i pots posar l'exemple contrari del cas francès de fa 4 dies. Aquest tipus d'arguments són els que s'han d'utilitzar una mica, no? En conseqüència, bueno, jo també crec que el tema de les circumscripcions electorals val la pena. Després, bueno, haurem de discutir quantes i com, perquè això ho hem de proposar nosaltres, no? Probablement un mínim de 2 i potser, siguent optimistes, en puguem proposar 4 de circumscripcions, no? Vull dir, Europa, Amèrica del Nord, Amèrica del Sud i resta del món. Després ja s'ho carregaran ells com vulguin, no? Però, esclar, perquè a més, si t'admeten la ILP a tràmit, suposem que recullis les signatures, suposem que aleshores efectivament anem a la comissió corresponent, la comissió constitucional, entre cometes, del Parlament de Catalunya, i ens diuen que sí, i després es vota al plenari i també ens diuen que sí. Després poden canviar la llei com els hi doni la gana, Vull dir que, evidentment, no és que el nostre text després sigui o eso o nada. No. Nosaltres haurem arribat fins al final i després els partits a la discussió parlamentària canviaran tot allò que no els agradi i bueno, igual es carreguen coses que nosaltres trobàvem superinteressants, no? Però ja veurem. Bueno, no em vull allargar més, només una mica resumir, en definitiva, és una discussió que a la FIEC encara hem de fer en profunditat, l'hem començada, però crec que hem d'anar més lluny en aquesta discussió, però en principi ja dic que ens inclinem favorablement, però per les raons que he dit, perquè creiem que val la pena fer soroll, tot i que no estem del tot segurs que arribem al final, ni tan sols de que potser sigui perfecta la idea en quant a la implementació, però que val segurament la pena fer soroll. Tot això ho hem de matitzar més perquè no ho hem discutit a fons encara dintre de la FIEC, però bueno, tu més o menys una mica ja coneixes a través meu i perquè vas estar a l'assemblea, doncs una mica que hi ha una posició en principi, diguem-ne, favorable o receptiva, o no sé, Elisenda, que tu també tens tota la veu amb això com a vicepresidenta de la FIEC, doncs crec que és una cosa que és interessant discutir-ho. Bueno, perdó si m'hi he allargat, però crec que valia la pena una mica. Jo no per mi, però el Josep Font s'ha dormit. Ostres, el Josep. Josep! Gràcies per venir. Escolteu, moltes gràcies, Toni, per la teva aportació. Moltes coses a respondre. La primera, en el xat, veureu, el primer missatge de tots és la web que he muntat. Vale? Podeu fer-li un cop d'ull. La web encara no està acabada, però bueno, és perquè vosaltres mireu i feu una idea de què és el que... Més que per tenir-ho per escrit, què és el que hem fet. El que hem fet i el que volem fer. Vale? La web no està acabada. En principi no la podeu compartir, però és que si no, si hem d'esperar que estigui acabada, no l'acabarem mai. Després, contesto al revés. Una ILP que ha triomfat és la que va prohibir els toros a Catalunya. És per fer-vos una idea de que això funciona i s'ha pogut fer. Vale? I es va fer a través d'una ILP, d'una plataforma que es deia Prou. Les condicions són les mateixes. Estic absolutament d'acord amb que no puc vendre el projecte com l'estic venent ara, rotllo els tirabots i dient tacos, ja ho sé. Però és que precisament aquesta és la gràcia de la Catalunya Exterior, que som una xarxa de gent que té molts coneixements i molt diversos. No és una iniciativa, si vols, és una iniciativa començada per Sergi i catalans del món, però ha de ser una iniciativa comuna. I aleshores la gent que sap muntar aquestes coses, que participi. Vale? I la gent que sàpiga muntar aquestes coses també des de Catalunya, que participi. Jo ja sé que elaborar-la jurídicament s'haurà de fer, i jo no tinc ni pajolera idea, perdó, no en sé molt. Vale? Però, òbviament, tenim gent que en sap. La FIEC, sempre sentir-te tu és una eminència. El Montserrat, quan parla del nombre de xifres, la veritat és que no havia pensat en el tema quan baixes a les vegueries, la vegueria més petita ha de tenir un, perquè no podem partir els parlamentaris, tot i que molts voldrien, no els podem dividir a trossos i aleshores, clar, proporcionalment, a Catalunya ha de ser tal, i hi ha una certa xifra, un màxim d'escons a l'Estatut, crec que deia, que si volem afegir més gent, als estatuts s'ha de canviar l'Estatut. I per canviar els estatuts falten unes 3/5 parts. I aleshores, del Parlament. I aleshores això es complica molt. Tal com jo ho plantejo, no faria falta tocar l'Estatut. I ho sé per això. Però, òbviament, jo sóc conscient que jo no sóc ningú, sóc conscient que no tinc coneixements jurídics, sóc conscient que no tinc això, però tinc una xarxa. Tenim una xarxa de catalans a fora que hi ha molta gent que sap moltes coses, però moltíssimes.
I després tenim una xarxa també a Catalunya, també hi ha l'ENC, hi ha Òmnium, hi ha molta gent que vol participar als partits també. Vale? Jo no arribo a tot arreu, òbviament, i arribarà un moment en què això s'ha de fer, és veritat, s'ha de fer seriosament, i s'ha de presentar una memòria jurídica i tota la conya marina. Bueno, no penso fer-ho jo. Jo penso engrescar la gent a fer-ho, a participar. Això vull que sigui un projecte comú, no un projecte de catalans al món. Tenim gent a dintre de la Junta de Catalans al Món que ja ha fet ILPs, i també hi compto. Jo espero, i això que no sortirà d'aquí, però espero implicar, bueno, si està gravat sortirà, però m'agradaria implicar a gent de catalana com l'Ismael Penya, el exdirector general de processos electorals, el que va generar els processos electorals durant la pandèmia, per exemple, i he parlat amb ell, que està d'acord, diu que és molt complicat, però bueno, doncs, si aconsegueixo implicar-lo amb ell, que ens ajudi amb el tema de muntar aquesta politburó o petit comitè inicial, escolta'm, ja ho tindríem gairebé lligat. A veure si m'explico. La Catalunya exterior és molt potent i jo no tinc afany de protagonisme. Jo vull ser el que l'enceta, ja està, però igual que jo l'enceto, la FIEC ja fa anys que parla d'això. I també l'ANC, precisament, aquí m'ho parlava la Roser, l'ANC em va contactar quan ho estava començant a parlar perquè ells volien una junta electoral catalana. I vaig dir, escolta, espera't, parlem-ne, perquè jo vull fer un upgrade i ja anar directament a la llei electoral catalana. O sigui, l'ANC ja és conscient d'això, ja ho sap. I tinc pendent de parlar amb la Ana María Izquierdo, que és de l'ANC d'USA, per tirar-ho endavant i per per informar-los i posar-los en contacte i a veure com ho podem fer. Repeteixo, ha de ser una cosa de xarxa, quan jo no arribo, que arribi un altre. Jo no tinc ni idea de tràmits parlamentaris. Tu, Antoni, en saps un niu. El tema del repartiment d'històrics, de repartiment d'escons, hòstia, la Mireia Domènech, que la tenim aquí també amagada, perquè està de vacances, la Mireia, ella també havia sigut europarlamentària i crec que no. Bueno, el que sigui, havia treballat de periodista al Parlament, això sí, i sap com funciona el tema. Aleshores, bueno, anem a tirar dels recursos que tenim. Estan fent amb això, o sigui, aquí no és qüestió de... Hòstia, com més siguem, més riurem. Òbviament, falta moltes coses, i això que també és veritat, el que deies, Toni, és que al final, que nosaltres fem una llei electoral no ens dona carta blanca per fer el que vulguem. Però és que encara que ens la donin, al final, pots anar al Tribunal Constitucional i dir, escolta, em cancel això. I el Tribunal Constitucional dirà, arriba a Espanya. I ja està, putos catalanes, sois unos terroristes. Ja està, ja ho sé contra quins les hem de veure. Vale? I al final sempre... De fet, crec que una ILP, l'última ILP que s'ha presentat, va ser una ILP per demanar la independència de Catalunya. I el Tribunal Constitucional va dir, vamos, hombre, ¿dónde vais? ¿Vale? I no la va ni admetre a tràmit. Bueno, ja soc conscient. Coincideixo amb tu que el tema de començar a bellugar-ho ara mateix és la part més important. És comunicar-ho, comunicar que hi ha aquesta mancança i comunicar que tenim una solució. I a més tenim una solució, i que això que dius tu d'aprendre-ho, no hi ha cap partit que digui que no a tenir una llei electoral catalana. Cap ni un. Per ara, ja dic, descartant els que ja he descartat, tots els partits estan d'acord. La manera és com fer-ho. Bueno, nosaltres proposem una manera de fer-ho. Falta molta feina. Ho sé. Cada dia canvia el projecte. Ho sé. És un projecte a mig termini. Ho sé. Soc un mindundi. Soc perfectament conscient d'això. Però és que tenim una xarxa molt potent a fora. Molt potent. I molt motivada. Només es tracta de trobar la motivació i les ganes. Jo crec que estem tots d'acord amb això. Vull dir, que tinguem una llei electoral catalana és imprescindible. Anem a fer un sistema per fer-ho. Vale? I això, i feu un cop d'ull a aquesta web que us dic, que està dalt de tot el fòrum, del xat, perquè mireu el que he escrit. És un derivat, no és el definitiu. Vaig parlar amb el Toni, em va dir que hi havia moltes coses per canviar. Sí, òbviament. Era el desenvolupament d'un esborrany que vaig fer per escrit i posar-ho en una web perquè ho puguem compartir. Vale, no és una cosa de 4 dies, això. És una cosa molt llarga. Però jo crec que val la pena. I per ara ningú m'ha dit que no valgui la pena. I ja dic, he parlat amb Junts, he parlat amb l'Schlegel, he parlat amb el Josep Rius, he parlat amb el Niguet, he parlat amb el Pedret, que és el del PSC, he parlat amb gent de la CUP, he parlat amb molta gent. Jo crec que podria funcionar. Escolta, i si no funciona, doncs què perdem? Dignitat, no? Perquè la dignitat és al contrari. La dignitat la guanyem fent coses des de Catalunya fora i dient, nens, us estem posant nosaltres, us estem posant feina, perquè no us poseu d'acord.
la Catalunya exterior, la societat civil catalana, des de sempre, ha sigut un exemple de coses que els partits polítics no s'han atrevit a fer. I crec que aquest és el cas més meridià. Vale? No tenim llei electoral catalana perquè els partits polítics anteposen els seus interessos electorals als interessos generals. I no hi ha cap altra manera d'entendre-ho. Vale? Bueno, anem a picar-nos al costó. Jo crec que és una bona idea. Perdoneu que m'extengui tant, que ja és molt tard. Oriol, Donem pas a l'Oriol, què et sembla? Vinga. Vinga, Oriol. Hola, Oriol Roig, des d'Obregó, als Estats Units. Dius que no vols parlar ni amb Vox ni amb Aliança Catalana. I a mi ni l'un ni l'altre em fan cap mena de gràcia. Però parlar-hi, igual que tots, si es pot dir, pot ser que et diguin que no, que la comunitat autònoma de Catalunya hauria de desaparèixer, els uns, o que et diguin qualsevol bajanada dels altres, però com a mínim que es descarin i ho diguin. Perdona, Oriol, és que una cosa, perquè si no fas 3 preguntes diferents ja no me'n recordaré. Tens tota la raó. Fins ahir pensava com tu, per preguntar, o sigui, parlar amb el PP, però ahir parlava precisament amb el, com es diu, el Roger de Vancouver. Caballero. Caballero, exacte, que és socialista. I precisament el vaig preguntar, perquè, escolta, tu veus que això funcionaria? I em va dir, i vaig parlar d'això, li vaig dir exactament, no penso parlar amb Vox i Ciudadanos, tu creus que hauríem de parlar? I em diu, és que no es tracta de parlar, es tracta que si ells ho veuen interessant, se'l faran seu. Es poden fer la iniciativa, presentar-la a ells com una iniciativa seva, i aleshores fer-se la seva. I tenir un ressò, i robar-nos un ressò, que directament per ells és molt fàcil perquè és molt barat, perquè ja està la feina feta. Vale? Aleshores, s'ha d'anar molt amb cuidado amb el que es fa amb l'extrema dreta. No és el fet de parlar, és que no estem parlant de persones. Sí, però vull dir, si els arribarà igual. Sí, però no vull que formin part del Politburó ni que tinguin detalls. Segurament arribarà, lògicament, perquè són partits parlamentaris, però parlem-ne, vull dir, aquí no es fa el que es diu jo, el que dic jo, anem a parlar-ne. Però el que deia el Roger és cert, perquè ells es poden apropiar perfectament, igual que s'han apropiat de coses d'immigració, o s'han apropiat de temes com els desallotjaments, i els han fet pràcticament seus, i això els dona vots. O sigui, jo em quedo amb la idea, s'ha d'anar molt amb cuidado amb el que parles amb la gent d'extrema dreta. Molt amb cuidado. Sobretot si són coses així que... Vale? Però, de nou, òbviament se n'han d'assabentar i anem a mirar com. A mi em va semblar una reflexió molt intel·ligent la del Roger, i la comparteixo. Però no sé què penseu, ja em direu. Vull dir, no sé, jo el que penso és que probablement tenen algú dedicat a mirar el programa aquest, entre els 40 que s'ho miren del món, o els 12, que no sé quants s'ho miren, simplement perquè l'enemic se l'ha de conèixer. Correcte. Llavors... Et refereixo, crec recordar que a les últimes o penúltimes eleccions algú em va dir que hi havia als consulats, vale? Perquè vam enviar gent, hi havia molts representants de Vox i a l'última hi havia bastants representants d'Aliança Catalana. Ho tenen a la vista, ho tenen als ulls, vale? I ho sabeu que estan a sobre d'això, perquè són molta gent, són molts catalans, són molts vots. I ells no apel·len a política, ells s'apropien d'idees que els hi poden donar vots. Aleshores, no els hi donem aquesta facilitat. Fem-ho, parlem-ho amb ells, però quan ja ho tinguem apagat, òbviament se n'assabentaran i hi haurà un moment, però en lloc de preguntar-los què opinen, és dir, escolta, hem fet això, donareu suport? Perquè si no en doneu... Sí, breument et puc explicar l'experiència quan vam presentar la proposta de modificació del voto rogado. Maria Granata i la FIEC vam parlar amb tots els partits polítics, però no vam parlar amb Vox directament. Sí que els enviàvem tota la correspondència amb totes les propostes, etc.
I quan vam comparèixer la Berta Burgueta i jo a la Comissió Constitucional del Congreso de los Diputados, bueno, lògicament els de Vox estaven super informats i, a més, van estar generalment d'acord amb tot el que vam proposar. L'única cosa que van qüestionar és que quién éramos nosotros para venir a proponer esto, no? Perquè això també t'ho poden dir al Parlament de Catalunya. I vostès qui són per venir a proposar nada menos una llei electoral catalana? Sí, no, jo et dic el tipus d'arguments que utilitza aquesta llei. I aleshores, bueno, jo soc una mica de la idea del Sergi, se n'assabentaran igual. Si hem d'enviar correspondència amb propostes, etc., és clar que se'ls ha d'enviar a Vox i a Aliança Catalana, perquè són grups parlamentaris. No, això, no ens agradi o no, és així. Ara, suposo que el que el Sergi refereix és a tenir un contacte directe, una entrevista, que jo no sé si això ens aportaria gran cosa, excepte problemes, perquè nosaltres potser no ho diríem, que hem tingut aquesta entrevista, però t'asseguro que ells ho posarien al Twitter, al Telegram, al TikTok i a la BBC i a la CNN i on faci falta. Vull dir que això no ho controles. És el que deia el Roger, ¿vale? S'apropien de la feina i dels mitjans amb el seu propi interès. I el seu propi interès no és una cosa tornar en barra, no. El seu interès és matar els jueus i eliminar els catalans, si poden. ¿Vale? No perdem mai de vista que són gent que ens matarien a tots. ¿Vale? I aleshores donem-nos el mínim de cortesia democràtica i ni això. ¿Vale? Fem un cordó sanitari. Us repeteixo, són gent que ens matarien a tots els catalans. I ja ho van intentar fer el 36, no els mateixos. ¿Vale? No perdem de vista de quina gent estem parlant. I amb el PP ja en parlarem. Però bé, amb el PP, si els volen, parlarem amb ells. Però no crec que vulguin parlar amb mi, perquè em van preguntar, fa uns anys em va enviar una tia de Londres: soy la representante del PP en Londres, dame todos los catalanes de Londres que sean simpatizantes del PP. Així, literalment, ¿vale? I em vaig partir el cul i li vaig dir ja. I em va dir que jo no era... Va contestar que jo no, com una persona tan irresponsable i infantil com tu, podia estar al càrrec dels catalans a fora. Dic, senyora, jo és que no estic al càrrec dels catalans a fora. Jo soc una gent... Jo soc un mindundi que reuneix gent i ja està, ¿vale? Però, bueno, aquest contacte me l'ha donat l'Ismael Peña, que diu que és gent raonable. Bueno, gent raonable, es pot parlar bé. Però jo sóc partidari de fer un cordó sanitari amb l'extrema dreta. Perquè no ens oblidem de qui són. No ens oblidem de qui són. És molt important, perquè si normalitzem aquesta gent, d'aquí 4 dies, ja la tenim muntada, però d'aquí 4 dies ho tindrem pitjor. Doncs no perdem mai de vista qui són. Perdona, aquí hi havia algú més? La nostra parlamentària Mireia Domènech volia dir alguna cosa? No, el Josep Font. El Josep. Ai, perdona. No ho he vist. Perdona, Josep, endavant. El nostre home Ertaman. T'hauries de fer una samarreta que posés Ertaman. Ertaman. Ets l'Erta a tots els Ertes. Perdoneu, però és que l'he escoltat tantes vegades aquest tema del Sergi que ja m'adormo. Però bé, bromes a part. A veure, l'únic que volia aportar és que si decidim tirar endavant la ILP, comencem a pensar en què beneficiarà una nova llei electoral als catalans que viuen a Catalunya, per aconseguir que ells recolzin aquesta ILP. Només volia dir això. D'acord, això també m'ho va dir el Toni. No podem basar tot això només amb els catalans a l'exterior, ¿vale? Ho sabem, i el tema de la circumscripció electoral catalana, als catalans de fora de Catalunya no els importa res. Per què no? Però ja us dic, ara el document, la web aquesta que us he passat, és un document que vaig començar pensant molt abans de la ILP. Per tant, està enfocada als catalans a l'exterior, per tant, li dona importància a les coses que els catalans a l'exterior li pot beneficiar. Però és absolutament cert. Hem de mirar, quan ho desenvolupem, per això evolucionarà. I hem de mirar amb què beneficia els ciutadans de Catalunya. És evident, perquè són els que al final el gruix dels vots vindran allà. Els vots, quan dic vots, hi vull dir signatures, disculpeu-me cada vegada. Però sí, és evident, és evident. Gràcies, Josep. Perdona, Sergi, has dit diverses vegades que has posat l'enllaç, però jo no el trobo. El primer de tots, catalans del món. Bueno, el primer a dalt, Antoni. El de tot. El torno a posar.
Cap problema. Crec que Això... els que hem entrat més tard ja no ho veiem, perquè quan entrem és possible. tenim el correcte, xalet en correcte. el que entrem. Val, deu ser això. Pensava que... Ara te'l passo, Toni. No, No, ja val. Ja l'hem posat aquí. No, sí, ja el per tinc, publicar. sí, jo ja el tinc. Val. Però... Ja li vaig passar. Vale? Ja La el qüestió posarem és... igual al Facebook. Us dic, ja es pot publicar, sí, si voleu, vale? Perquè es pot obrir, però ha de canviar molt. Ha de canviar molt perquè us dic, això és un esborrany que vaig escriure de cara als catalans a l'exterior i com molt bé diu el Josep, aquí hem d'embaucar són els catalans a dintre. Vale? I segur, i falta tota la informació de l'ILP, i falta què és el que s'ha de fer, i falta qui vol formar part, i evidentment aquest board han de ser... Bueno, oi que em vas dir, Toni, que poden votar els catalans a l'exterior? Correcte? Sí. Poden signar els catalans a l'exterior. La llei diu que pot signar una ILP tota persona que té la condició política de català reconeguda per l'Estatut d'Autonomia. I després, si mires la guia de les ILPs que va fer la Generalitat, doncs efectivament es menciona explícitament el cas dels catalans a l'exterior. El que passa, ja t'ho deia jo en un dels missatges, és que com que no hi ha experiència, perquè a la ILP dels toros o a la ILP de l'ensenyament ningú es va preocupar de recollir signatures a l'exterior, no hi ha una experiència de com fer-ho, com reconèixer les signatures, simplement s'haurà d'inventar aquesta... Sobre això hi havia una pregunta que aquí al xat Electrònica. Perdona. des d'Aragón. No seria millor... Si es poden recollir signatures electrònicament pels catalans a l'exterior. I era just... Vale. Ja et dic, és el tema que encara hem de mirar, però sembla que sí, que es poden recollir. No, vot electrònic no. No seria millor les eleccions amb vot electrònic? Potser aquesta capacitat desapareix? No, també n'hi havia una des de l'Aragó, abans, no? Que deia si es poden recollir signatures electrònicament pels catalans a l'exterior. Es poden recollir, però resulta que és un dels aspectes de la llei que no està desenvolupat. Vale. O sigui, la llei diu es podran recollir signatures electrònicament, però la Generalitat ha de desenvolupar la normativa. Aquesta normativa no l'han desenvolupat. Punto 1. I punto 2, de totes maneres, només podrien signar els que tinguin signatura electrònica. Això està clar. Els que tinguin IDCAT, etc etc. Escolta'm, i si amb això funcionem, que la gent quan vagi a Catalunya a l'estiu diem, escolta'm, feu-vos l'IDCAT per d'una punyetera vegada, perquè un IDCAT són 10 minuts de gestió, la pots fer a 50.000 llocs de Catalunya i et permetrà moltes coses. Doncs mira, escolta'm, tot és ben guanyat. I ara les delegacions també es poden fer. Sí, no, Aquest és un altre tema, que la norma sí que s'ha desenvolupat, però, insisteixo, no s'ha desenvolupat pels catalans a l'exterior. És a dir, que si tu vius a Badalona pots signar electrònicament, evidentment, però si vius a Vancouver, en aquests moments no hi ha una norma clara sobre com ho pots fer. Tampoc no perdem de vista que estem en un període interregno d'aquests entre eleccions i possiblement repartiment d'eleccions. Esa és otra. Esa és otra, vale? Òbviament. Però el que estava pensant, si repeteix eleccions, potser també ens convé. Al final, això no és un projecte... L'única cosa que sí que és immutable són aquests 120 dies, que diu el decret Toni que són prorrogables, volien un llum. Però, és a dir, el que hem de dir... Són prorrogables si la mesa del Parlament autoritza una pròrroga de 10 dies, 15 dies, perquè justifiqui... Com que no tenim pressa per arrencar-la, anem a fer les coses ben fetes i anem a mirar de tenir totes les previsions abans de començar. Òbviament, al final depèn de que si el Parlament l'accepta o si dels d'Aliança Catalana diuen no, això és anticonstitucional i vas a mi padre, que és el president del Supremo, i ho cancela. Bueno, els de Vox. Bueno, ja ho sabem, però l'efecte de dir polítics catalans, poseu-vos les piles d'una puta vegada, vale? Feu aquest tipus de coses. No, a veure, és que és veritat, al final el que estem fent, aquí el que estem parlant, és la societat civil catalana dient que els polítics facin una cosa i que no es preocupin de les seves putes projeccions electorals i que es preocupin realment de la gent i no d'això. Al final, els partits polítics són màquines de treure vots. Res més. I al final el seu interès número 1 sempre és tenir més vots. I si tenen 4 anys de legislatura, a l'últim any es dediquen exclusivament a tenir més vots i a assegurar-te la reelecció. Vale? I per això ja ho sabem. Vale? El que estem dient aquí és una cosa de perogrullo, però claríssima. És a dir, polítics, feu la vostra feina. I que l'estem fent nosaltres, per favor.
Vale? I a més, no l'esteu fent perquè tingueu un concepte, no, esteu perquè voleu més vots, simplement. Això és com quan el recompte del vot exterior van observadors i si no hi ha escons en joc, que això ens ha passat, Toni, vale? Si no hi ha escons en joc per repartir amb el vot exterior, ells no van, perquè no li interessa, només els interessa quan hi ha escons en joc, vale? Per estar d'observadors. Això ja és ridícul de per si, és extremadament greu, perquè si no hi ha partits no ens donen els resultats. No tenen obligació, només tenen obligació de donar els resultats als partits. I tenim els resultats perquè tenim gent que li fa la foto. Vale? Això és terrorífic. És terrorífic que no tinguem els resultats d'unes eleccions. Això no és una democràcia, si no tens els resultats d'unes eleccions. Però als partits només els interessa si hi ha escons en joc. Si no, no els envien. Encara que només fos per donar-nos els resultats, és una qüestió de dignitat política. I parlo de tots els partits, Ojo, en aquest moment jo sóc absolutament apolític. Vale? Soc antipolític, però... A veure si val? Aleshores, sí, ja ho sé, però anem a passar la mà per la cara. Us repeteixo. Polític, tu? És el tio més polític a Catalunya, collons. Gràcies. Crec que... Jo també t'estimo. Crec que és un bon final, que això que hagis dit que ets polític. Això és... En aquest cas, no m'interessa la política, m'interessa que tiri endavant un tema... Com a partidista. Partidista. És política? Però que tampoc no soc partidista. Tots els partits per igual. Però bueno, això és una altra qüestió. La qüestió és, de veritat, insisteixo, ja sé que soc molt pesat, però insisteixo, la societat civil és molt potent i els catalans a l'exterior és una comunitat molt potent i molt engrescada i molt preparada per fer coses, moltíssim. Ja sabeu que un dels 1000 projectes que tenim és científics. Tenim un grup de WhatsApp de Catalans a Mart, de científics catalans de tot arreu. I hi ha gent, avui mateix hem afegit una tia que és física astrònoma, no sé què, vale? Nuclear, i que, hòstia puta, però quin nivelazo. I aquesta gent, saps, estan esvaïdes. O sigui, el dia que ens posem d'acord els catalans de fora, en fer coses, que és una de les coses que estic treballant, hòstia puta, tenim molt potencial, I aquesta és una manera de demostrar-ho. I com diu el Toni, puta, encara no sigui publicitari, és per dir, xavals. I tant, i tant. Tu, Sergi, et trobàvem a faltar aquí al programa i has de venir més. I farà les preguntes incòmodes. Puges també els ànims, la moral, i això és molt important. I d'això es tracta, de fer xarxes, energia, i realment tenim un potencial brutal. Està clar. I això, no t'ho perdis de vista, Cristian, gràcies, això és de la vostra feina que feu a Casals en xarxa. Perquè parleu i organitzeu incansablement coses a l'exterior. I t'ho he dit des del primer dia. La feina que feu és impagable. Bueno, però tots, tots fem molta xarxa i endavant, i podem fer molta força. I ara justament, per acabar abans del Toc de Castellers, que potser no el sentireu aquí i després us podeu quedar a l'Off the Record, tenim alguns anuncis, un parell que ens en farà el Sergi Blasi i l'altre l'Oriol Roig, perquè ens ha ajudat a organitzar el punt de trobada de la propera setmana. Vinga, endavant. Qui vol fer? Oriol, tu primer? Tu comença, que demà i dimarts. Demà tenim a la Misses Dites un programa que és el programa dels programes de converses en català i en línia i que presentarem el Xerrem Amèrica, el Xerrem Amèrica de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua, que vam aconseguir crear grups de conversa aquí a la Catalunya exterior i parlarem de com es fan aquests grups de conversa, què és el que fem, i ho farem convidant a 4 participants d'aquest programa i ells ens ho explicaran com anirà. És un programa que durarà uns 50 minuts, per tant, no us ho perdeu. I el dimarts que ve, el Qui Som, ja que parlem també de programes de conversa, hi ha convidada l'Estíbaliz Llebres, que l'Estíbaliz Llebres és la coordinadora del Món Menut, de Manchester. I bé, la vaig agafar per banda, per dir-ho vulgarment. Ostres, Sergi. Ella treballa amb criatures i... No, amb el bon sentit de la paraula, perdó. No penseu malament, per favor, home. No, perquè jo no havia treballat mai amb criatures i va ser genial trobar-la amb ella i que vam arribar a crear aquest Món Menut, que hi ha 17 inscrits, precisament, d'arreu del món. Manchester, Alemanya, Estats Units, Brasil, Mèxic, Argentina... criatures de tot arreu i cada 15 dies estem fent el programa per petar-la en català i perquè aquestes criatures
de 6 a 10 anys creïn un vincle entre elles i estiguin per dintre de la cultura i la llengua catalana, que és el que volem al final, no? Llavors, el proper programa d'Aquí Som, d'aquí de Casals en Xarxa, el dimarts, a les 6 de la tarda a Brasil, em sembla que és, a les 11 de la nit Catalunya, hi haurà l'Estíbaliz Llebres, que també ens explicarà una mica la seva vida i espero que també ens expliqui molta cosa del món menut. És això. Oriol, No, que no estava preparat, això. som sempre, aquí som espontanis. Xerrarem d'això, d'un llibre, Nova Planta 2034, d'en Marc Comanegra. És un pseudònim, no sabem qui és, ni ho sabrem, no farem cap desvetllament d'aquests. És possible que hi sigui, és possible que no hi sigui, és possible que hi sigui amagat o és possible que no hi sigui. Ja veurem. Direm les poques coses que sabem d'ell, perquè suposem que és un ell. I, bueno, doncs no sé, els que heu llegit el llibre suposo que heu xalat com jo. Vaig fruir molt llegint el llibre aquest. Per una vegada els catalans guanyen, encara que sigui no exactament de la manera que ens hauríem imaginat. I, bueno, doncs només xerrarem del llibre. Li vam demanar si fer ell el programa i tal, i va declinar perquè no volia que el poguessin reconèixer per la veu. Llavors... Has dit ell. És que suposem que és un ell. Home, dic Marc Comanegra. Llavors, no ho sé si és un ell o no. Però el nom és Marc Comanegra i fins ara, fins que no em digui els seus pronoms quins són, doncs jo m'hi seguiré referint com a ell. Soc ell. Què hi farem? I hi ha 3 capítols que es poden llegir, no? Sí, hi ha 3 capítols. Si tens el link a mà, el pots posar aquí? Sí, puc posar l'enllaç aquí. Anem aquí a l'Off the Record i després també es pot comprar igual el llibre per... No sé si per Amazon podria ser una millor plataforma. Poso... Doncs bé, ostres. Moltes gràcies, Oriol, també. Per cert, Cristian, una suggerència. Quan tanquem el xat, els links que hem posat, quan tanquem el Zoom, els links que hem posat es perden. Estaria bé que els recollíssiu tots i els publiquéssiu al vostre web o al vostre Twitter. Sí, ara ho estem centralitzant a la pàgina de Facebook de Casals en Xarxa. Ja, però ara quan abandoni el xat, aquests links es perden. I al YouTube també. M'ha passat més d'una vegada que volia consultar un d'aquests links que s'havien compartit i ja s'havia perdut. Aleshores estaria bé que fessin un cop i el compartissis a algun lloc. Fins que no el posi, el tenim aquí. Doncs bé, doncs... No he posat que era ni res, massa ràpid, massa sense estar preparat. Ens quedem aquí a l'Off the Record, el tindrem directament aquí, com un fresquet. I doncs ja farem trucar al Toc de Castellers i podem continuar l'Off the Record.